Primer de tot, a la senyora Albiach, que ens ha quedat a tots perfectament clar que vostès són feministes i progressistes fins que puja el preu de la benzina. Perquè si hem de pagar 20 o 30 cèntims més per litre, goita, que matin les nenes i les dones per no ficar-se bé el vel islàmic o per ensenyar els turmells, Quin feminisme el seu, quin feminisme. Amb feministes com vostè, qui necessita masclistes? Valga'm Déu. Heus aquí el president i els consellers més cars de tota la història de Catalunya. Un govern dèbil en nombre, en propostes, en consensos i en determinació política, però poderós i infal·lible si del que parlem és d'inspirar nous càrrecs, retribucions i guinguetes. Un govern que amb delegats, caps de gabinet i assessors costa vora 50 milions d'euros l'any, el mòdic preu que hem de pagar els contribuents perquè el Parlament pugui aprovar decrets lleis setmanals i fer concessions intermitents a l'extrema esquerra. En comptes de dedicar-se a governar, a gestionar, a planificar, a rebaixar la pressió fiscal de la classe treballadora, a defensar els drets i interessos dels catalans i de Catalunya, es dediquen a criminalitzar els promotors, constructors, propietaris, empresaris, turistes, caçadors, policies, opositors polítics i a tot aquell que no encaixi dins l'etiqueta arbitrària de vulnerabilitat que tan hàbilment han inculcat a l'opinió pública. Presoners de les tesis podemites, assenyalen com a esca del pecat a qui aporta riquesa, inversió, valor afegit, talent, equilibri o seguretat i bonifiquen a qui ganduleja, empobreix les arques públiques, abusa del sistema o fa insegurs i perillosos els carrers de les nostres viles i ciutats. La cultura del jaure i subsidi s'ha instal·lat, sembla també al Palau de la Generalitat. Infraestructures ferroviàries i viàries fetes miques per la desinversió i deixadesa crònica de qui ens vol sotmesos i dependents. Partides pressupostàries ja aprovades i sense previsió d'executar-se que vostès no reclamen per por d'incomodar el govern espanyol i perdre punts en la promoció interna a baró del PSOE. Parc d'habitatge absolutament saturat, ni per llogar ni per comprar. Els nostres joves són incapaços d'emancipar-se i formar la seva pròpia llar. Com volen revertir la tragèdia demogràfica que ens assola si el nostre jovent no cobra prou per pagar un lloguer ni per donar l'entrada de cap hipoteca? Els catalans resten confinats a casa els pares esperant que l'administració els doni una oportunitat, mentre vostès regalen els pisos de protecció a immigrants que s'aventuren a tenir fills sense pensar prèviament en les conseqüències ni les despeses. Total, ja pagarà serveis socials. Els serveis públics del país trontollen davant la immigració desorbitada amb què Espanya ens castiga. Però vostès, en comptes de denunciar aquest abús, de demanar que s'aturi l'arribada de contingents tercermundistes, els aplaudeixen i apadrinen. I quan dic que els apadrinen, no vull pas dir que els obrin les portes de casa seu, No, no. El progressisme nostrat no és solidari amb fons privats. La seva generositat emana de l'erari públic, oi? Es fan la foto vindicant la multiculturalitat, però qui la pateix són els altres. I ai del que gosi posar el crit al cel, que es sentirà dir de tot, triïn i remenin, del clàssic racista, poc viatjada o extrema dreta, a les darreres novetats del sector. Trumpista, motosserra, negacionista de drets humans. Les etiquetes RAI es desfan davant aquest faristol com la xocolata al bany Maria. Hi ha coses pitjors, com la malversació de fons públics per penalitzar idees i arguments que no saben ni poden combatre. La Comissió de l'Estatut dels Diputats, encapçalada per Junts, que només s'ha reunit un cop i ho ha fet per investigar les declaracions contra el vel islàmic fonamentalista i misogen que etzibat en aquesta cambra, costa més de 15.000 euros anuals. Xavalla, deuen pensar, doncs no. No és xavalla, hi ha catalans que han de treballar tot un any per guanyar el que aquí malgasten sense solta ni volta per desqualificar la dissidència. Si crear comissions i grups de treball fos un art, tots els aquí presents tindrien galeria fixa a Estats Units o a Gaza, que vostès són més de Gaza. Però crear estructura administrativa supèrflua, inútil per justificar la nòmina que cobren no és un art, és un frau.
Un frau al contribuent que paga impostos ingents per tenir un bon sistema de salut pels pares o garantir un nivell acadèmic sòlid als fills i que es troba amb llistes d'espera quilomètriques i amb resultats PISA absolutament deplorables. Comptat i debatut, els diners que ens costen tant de guanyar no serveixen per mantenir l'estat del benestar que hem heretat, sinó per nodrir i fer prosperar els que han vingut a saquejar-lo i a desballestar-lo. El 155è president de la Generalitat governa en minoria, sí, però amb la certesa que quan els ciutadans el releguin a l'oblit, algú el repescarà des d'unes portes giratòries. Això seu és millor que qualsevol assegurança de responsabilitat civil. Tant fa quants diners malgasti, quants serveis públics destrossi, quantes concessions faci a l'extrema esquerra o a l'islam. Perquè vostè ja té la vida solucionada. Si les noves fornades de catalans el maleeixen, tant li és. Vostè no jugarà mai la mateixa lliga que hauran de jugar ells. Són ells, i no vostè, qui haurà d'esperar-se hores i hores als passadissos d'urgències, qui haurà de demanar préstecs per poder-se pagar la carrera, qui haurà d'anar amb un esprai antiviolació als dits en sortint de la discoteca, qui haurà de viure amb els pares fins als 40 anys, qui haurà de treballar fins als 80 per pagar les rendes mínimes que aquesta bancada ha atorgat a qui suposadament venia a pagar-nos les pensions. Aquest és el futur que vostès han traçat pels nostres fills i nets. No se'n diu col·lapse, no, se'n diu caos, caos absolut. Les decisions que prenen aquí i les fotos que es fan tot cofois i empolainats a la catifa vermella de sota no són innòcues. Algú en pagarà la factura. Podent ser una nació lliure, rica, pròspera i occidental, vostès han triat ser una autonomia sotmesa, pobra, saquejada i rendida a l'islam. La descatalanització del Principat no és casual ni s'esdevé per inèrcia. La fomenten tots vostès. Les polítiques proimmigracionistes que defensen en aquesta cambra no les impulsa cap bondat cristiana, com deia el senyor Espadaler, sinó l'eixam d'interessos i oportunitats que han sabut ordir des de la cobdícia i l'oportunisme més absoluts. I si no, preguntin-li a la de Gaia i a les fundacions afins. Avui el català és residual a la terra on va néixer. Li disputen el dret de superfície a llengües d'arreu del món, sense que les institucions intervinguin ni legislin per blindar-lo. Tots aquells que volem limitar i assimilar la immigració per garantir el grau de civilització assolit i la continuïtat i pervivència històrica del nostre poble som acusats de feixisme. Per nosaltres, els feixistes sempre seran els qui volen erradicar la música i els balls a les escoles per no incomodar els seguidors de Mahoma. Fa anys que les esquerres i el processisme controlen la narrativa oficial sobre finançant mitjans públics i untant-ne de privats. Però aquest seu negoci ha tocat fons. Les xarxes socials ja venen més exemplars que la premsa ordinària. L'únic escenari on els projectes polítics competim en igualtat, sense padrins ni patrocinis. A Twitter, Facebook, Instagram i TikTok, la realitat s'imposa als eslògans institucionals. Allà no calen retribucions públiques a partits, perquè el que compta no és el pressupost que tens per comprar relats o afinitats, sinó la capacitat de ser honest. Per això els fa tanta nosa les plataformes lliures. Són la pedra a la sabata. Els qui sempre hem anat descalços i sense padrins no ens amoïnen les pedres a la sabata ni els algoritmes. El socialisme és misèria, ho deia en Josep Pla i ho diu Aliança Catalana. Per subsistir dins aquest arc parlamentari, vostès han de menester legions d'individus desarrelats, pobres, dependents d'un informe de serveis socials. Ens volen i ens necessiten desvalguts. Comprar el vot i fidelitat d'algú vulnerable amb regularitzacions, subvencions i rendes mínimes és bufar i fer ampolles, no té mèrit. Molt més fàcil que no pas reconduir-lo cap a la productivitat. Aliança Catalana cerca un model de societat molt diferent. Un poble arrelat, fort, ric, autosuficient, que voti per convicció, no per necessitat. Les urnes diran quina Catalunya volem, els catalans. No els ha de fer por tornar la veu al poble. El que els ha de fer por és la incapacitat que tenen de mantenir-se al poder per mèrits propis. Sense comprar vots ni Ricards Ostrells amb diner públic no són res, i ho saben. Deixin d'aferrar-se a la cadira i convoquin eleccions. Finalment, en nom del grup...
Tot i així correm el risc de basar-nos a sentir algunes coses que ens haurien de cridar una mica l'atenció. Acabem de sentir per part de la portaveu anterior una idea que és que és irresponsable tenir criatures si no les pots sostenir per tu mateix i que hi ha serveis socials després vindrà a pagar. Això és quelcom que no sé si la portaveu del grup parlamentari mixt sosté pel conjunt de la població catalana o només per aquells el fenotip dels quals o l'origen dels quals li sembli malament a la senyora portaveu d'Aliança Catalana. És una afirmació molt forta i després diuen i ens acusen de vulnerar els drets humans. Faci una prova, llegeixi'ls els drets humans. Llegeixi'ls, perquè el que acaba de dir, el que acaba de suggerir els vulnera de manera flagrant. En fi, no me'n podia estar perquè em sembla que hi ha coses per les quals...